Molt bé. Primer de tot, m'agradaria explicar què entenem nosaltres pel COAP. El COAP és una nomenclatura que ja ens trobem donada quan el meu equip directiu arriba al CAP de Salou i és una nomenclatura basada en el que seria la dotació del centre. És un centre que té un centre d'atenció continuada que ha estat vital i molt important durant tota la pandèmia. Té un equip d'atenció primària, però també té odontologia, també té ASIR, també té rehabilitació, també té salut mental integrada, treballador social, logopeda, o sigui, tenim un munt de figures que d'alguna manera fa que aquest centre es pugui dir centre d'alta resolució. Tot i això, m'agradaria també explicar que ara mateix, no, amb la pandèmia, hem estat centre d'alta resolució i aprofitant les sigles, no, perquè hi ha hagut molt de compromís, hi ha hagut una bona actitud i una molt bona resolució per part dels professionals gràcies al seu ofici. Amb aquestes tres lletres podríem dir que a tot Catalunya, no, tenim una atenció primària que podia ser perfectament un CAR. No? Molt bé. Estic aquí per explicar la nostra manera d'organitzar-nos en la pandèmia. A partir de la creació de grups bombolla a molts llocs, no? Com a les escoles, per exemple, van decidir que nosaltres també potser ens hauríem d'organitzar en grups bombolla per permetre una continuïtat assistencial, sobretot, no? Perquè hi havia molts companys que agafaven el virus i es donaven de baixa, llavors per minimitzar aquest risc van decidir fer grups bombolla. Aquí teniu una imatge del que seria un microequip, no? Un microequip estaria format per infermeres, per metgesses i per administratius. Un administratiu amb un de suport normalment cada dos microequips. Nosaltres podem fer això perquè som un equip molt gran, que tenim 15 metges, 15 infermeres, 15 administratius, i això ens permet d'alguna manera sectoritzar-nos. No? El concepte és arbitrari, és una paraula inventada per aprofitem aquesta doble nomenclatura, no? per definir d'alguna manera com ens volíem organitzar. Les bases del model serien d'alguna manera una direcció centrada en el servei als professionals, una direcció que busca els professionals, que busca les seves necessitats, intenta acoplar aquestes necessitats amb les necessitats que tenim de donar servei. Una organització que és participativa, d'alguna manera el nostre model organitzatiu busca la participació de tots els estaments, de tots els professionals, i això ens enriqueix moltíssim. I a partir d'aquí treballar també en qualitat i en seguretat. La qualitat i la seguretat venen definides al nostre centre. És un centre acreditat per la Fundació Abedis Dona Vedian des de fa molts anys i d'alguna manera té el compromís de treball amb aquesta qualitat i seguretat. I per últim, i no menys important, seria la longitudinalitat assistencial. Una de les coses que busca el microequip, a banda de la continuïtat assistencial, és aquesta longitudinalitat. I precisament per aquesta longitudinalitat, aquest sistema organitzatiu s'ha quedat amb nosaltres i segurament es quedarà durant molt de temps. Hi havia més models organitzatius, tots coneguts, tots coneixem les UBAs des de fa molt temps, tots coneixem la UBA3 amb la incorporació dels professionals administratius, els equips de capçalera. El que vull dir amb tot això és que cada equip té la possibilitat, gràcies a la nostra direcció de l'ICS, d'organitzar-se d'alguna manera sempre que tingui garanties d'oferir una atenció de qualitat. Per aquest motiu, nosaltres estem organitzats en equips de metges, infermeres i administratius i l'equip de pediatria d'alguna manera també replica el nostre sistema organitzatiu. A demanda de les professionals d'infermeria, es va apostar per tres línies de treball molt importants. Una que seria l'abdom, una que seria la gestió aguda de la demanda, no? La gestió infermera de la demanda, i les infermeres que tractarien el pacient crònic que estarien integrades dintre del microequip. Això és així perquè nosaltres tenim
un add-on molt potent, un add-on que dona servei a totes les persones de l'àrea bàsica i les que estan a la residència del nostre territori. I la necessitat de tenir aquestes infermeres dintre del que seria la gestió infermera de demanda és per això que hem comentat abans, no?, de l'increment tan gran de l'atenció urgent en el període d'estiu. Els microequips, el nostre equip dona per fer 5 microequips i estan enfocats en el lideratge clínic, tant de medicina com d'infermeria. Llavors, tots tenen un representant, bé sigui a nivell d'infermeria o a nivell de medicina, que fa de líder clínic, i és aquest representant que té un contacte més directe amb la direcció. Tot i que setmanalment es reuneixen, no? Són equips de treball estables, amb tot el que comporta de millores organitzatives i operatives, no? I setmanalment es reuneixen ells per separat i periòdicament es reuneixen amb la direcció per fer un feedback de totes les aportacions a nivell operatiu i a nivell logístic que es poden fer. El microequip funciona en dues dimensions. Funciona el que seria a nivell temporal, no? Tothom d'alguna manera busca tenir espais coberts al llarg de la setmana, de tots els dies, o sigui, la població sempre tindria algun professional del microequip, bé sigui de matí, de tarda, de dilluns a divendres. I a nivell d'espai també està organitzat el centre per donar sortida a aquests microequips. Cada microequip tindria 4 consultes que estarien ocupades per aquests professionals, i això facilita també que els pacients puguin anar ordenadament a el que seria davant de les consultes per ser atesos. Aquesta proximitat també dona facilitats per la comunicació i per ser més resolutius. Quins beneficis aportaria aquest model organitzatiu? Sobretot la continuïtat assistencial i la longitudinalitat. És molt important. Per què? Perquè quan un pacient no troba el seu metge o infermera de referència, tindria un professional de reserva que faria les funcions d'aquest. Què ens hem trobat després d'uns quants mesos de treballar amb aquest sistema? Que el mateix pacient, quan no troba el seu professional, demana per aquest professional substitut, i és un professional de reserva que ja s'ha convertit en un professional de referència també per aquest pacient. Llavors donem una imatge molt més sòlida del que seria el treball en equip. A nivell de treball en equip, evidentment, sortim tots reforçats, compartim expertesa, som més resolutius perquè compartim les experiències, compartim les malalties, mirem com ho podem solucionar treballant tots en equip. A nivell d'infermeria guanyem en expertesa perquè el fet d'apostar per aquestes tres línies, cronicitat, malalt agut i abdom, també ha donat un punt més d'expertesa a les nostres infermeres. A nivell de TECAIs, que han estat molt importants durant tota la pandèmia, hem incrementat la seva cartera de serveis amb productes de valor, no?, que els donen encara més autoconfiança, i a nivell de llis, doncs, hem pogut acurar molt bé tots els circuits i som molt més forts a nivell organitzatiu. Reptes de futur. Reptes de futur, està clar que hem de mirar d'encabir tot el que és l'equip multidisciplinari, no?, sense perdre l'essència del que tenim, no?, de l'equip sanitari estructural més bàsic. I després, a nivell de CAP, no?, aprofitar el fet de que tenim un administratiu de referència que ja pot constar a la CAP i que tots els centres ens hauríem d'abocar cap aquí, i mirar de tenir més professionals de referència, no?, dintre de la CAP, per quan tinguem una baixa o una absència del professional titular. Una lliçó. Doncs que l'equip d'atenció primària ideal seria aquell que és capaç d'adaptar-se en cada moment a les necessitats de la població. Jo crec que després d'aquests 2 anys, després de l'esforç de tots els equips, podríem dir que tots els equips
que formem part de l'atenció primària de l'ICS som equips ideals, equips d'atenció primària ideals. Moltes gràcies per tot.